Qui destapa l'escàndol de la dgaia, prioritzant l'honestedat i el servei públic, ha de dur escorta. Aquest titular, que escandalitzaria qualsevol govern nacional decent, aquí passa desapercebut, d'esquitllada. No fos cas que algú decidís gratar i trobés l'abast de la tragèdia. A veure si ho entenem bé. Un educador social denuncia la corrupció indecent de la dgaia. Parlem d'irregularitats milionàries, com tantes que hi ha. Més de 2.000 milions d'euros que han sortit de les nostres butxaques. I com li agraeixen? Quina és la recompensa per denunciar aquest cas de corrupció? Una medalla? Protecció institucional real i efectiva? No. Arran de les amenaces que aquest humil treballador ha rebut per part de diversos joves tutelats i extutelats, incloent-hi un marroquí buscat per la policia, ara ha de viure amb escorta policial, amb el domicili custodiat, com si el delinqüent fos ell. I sí, has sentit bé, és així de vomitiu. Qui denuncia les clavegueres dins la Generalitat ha de viure amagat, amb por. I els corruptes, els lladres que ens governen, els càrrecs i les fundacions involucrades en l'escàndol de la dgaia? Cap mena de responsabilitat. Aquesta és la realitat. Qui aixeca la veu rep de valent. Els que s'omplen les butxaques amb els nostres diners governen i s'enriqueixen. Tranquils, intocables, protegits. Aquesta és la Catalunya que tenim. Denunciar les corrupteles que paguem entre tots et converteix en objectiu a batre. I no costa gaire veure qui els protegeix. Efectivament, la gestoralitat del PSOE, sucursal de Pedro Sánchez a Catalunya, que fa d'escut per als d'Esquerra i els seus amiguets, pels que es reparteixen favors, poltrones, guinguetes. Els dirigents inútils que ens porten a l'abisme en són còmplices i callen, o hi participen cofois, qui sap. Fan la vida impossible a qui diu la veritat, escampen la por entre els treballadors perquè ningú més s'atreveixi a parlar i denunciar les males praxis en l'administració pública. Cronifiquen la corrupció, perquè d'una manera o una altra se'n beneficien. Què amaguen exactament? Perquè fa molta pudor. Darrere l'escàndol de la dgaia, ara anomenada DGPipia, o com li vulguin dir, segur que hi ha molta més porqueria. Això té molta pinta de ser la punta de l'iceberg. I qui paga la festa d'aquests lladres? Nosaltres, els catalans, com sempre. Però et diré una cosa ben clara, clar i català. Això amb nosaltres s'acaba. Amb Aliança Catalana, la bicoca dels corruptes s'ha acabat per sempre més. La seva impunitat, també. I la por, que la tinguin ells. La revolució de l'honestedat i el bon govern va començar a Ripoll amb Sílvia Orriols al capdavant i pas a pas el blau de l'esperança d'Aliança Catalana s'estén ja arreu del país. Visca Catalunya lliure!